Descripció de la ruta, Magí. Què vols? Això el Santi, aquesta hauria d'haver de topar-la. La primera hora no, vale. Estava ficant nerviós, Aquesta és tan bona. Espera, això també s'ha gravat. Cabron, vaig ficar en branc. Jordi. Oh! S'ha fet la claror. Està sèria la ruta aquesta, Eh? Igual com un cotxe van al pas amb un túnel d'arrencar. Una miqueta més sec, Molt simpàtic, Vale. Que maco. Aioli! Por la raja de tu falda yo vi un precipicio. la ratlleta del mig.